Una vida de addiccions. Sempre pensem que les coses heroïnes mai ens van a succeir a nosaltres. Creiem, per exemple, que mai anem a caure en les addiccions i que si ens passara podríem acabar amb aquestes quan volguérem. Però hi ha vegades que quan més t'ho penses ja és tard. Quedes atrapada per una qualsevol i vas a dependre totalment d'ella. Això li va succeir a Raúl, un home molt proper a nosaltres, amb una història molt emotiva, plena de desgràcies. Raúl havia sigut cap de família en 2 ocasions consecutives, tenia 3 fills, i tot allò ho havia perdut a causa del canvi físic i psicològic que les drogues havien causat en ell. Es va convertir en una persona drogadependent, ja que en la infància li van ocórrer algunes coses que el van portar a aquesta situació. A poc, aquests canvis es van notar més. Raúl va conèixer la dona que, segons ell, li canviaria la vida. Però va ser totalment al contrari. La dona es va convertir en una persona encara més roïna que ell. Van tindre 2 fills, els quals ajudaren a la seva mare a desfer-se del seu marit, la persona que els havia arruïnat i propinat quantioses galtades que mai oblidarien. Raúl es quedà soles i, sabent que els seus problemes venien de les drogues, continuà aferrant-se a elles. I cada vegada aïllant-se més del món, de la gent i de la seva pròpia família. A més, va conèixer una altra dona, la qual va fer canviar Raúl per un temps, fins que va néixer la seva tercera filla. Raúl caigué de nou en les drogues. El seu aspecte, caràcter, forma de veure i afrontar les coses van canviar totalment a pitjor. La seva dona Sònia sabia el que ocorria, en quin ambient creixeria la seva filla, però l'amor per la parella li produïa una ceguesa que no li permetia valorar com el seu company la colpejava cada dia. Aplegava tots els dies a casa perjudicat i, el que és pitjor, no es feia càrrec de la filla, encara que ell la qualificava com el millor que li havia passat en la vida. Conec personalment la història de Raúl, perquè la família són persones molt pròximes a mi i he pogut viure i sentir el que Raúl feia i el que Sònia i la seva filla Paloma han hagut de suportar. Paloma ha crescut en un ambient de baralles, colps i drogues per part del seu pare. Ella tota la seva vida ha sentit que el seu propi pare no la volia gens ni miqueta, perquè no entenia com podia beure tant d'alcohol i drogar-se davant d'ella. I com després li propinava crits i colps a ella i a sa mare. Sempre ha viscut amb la sensació de culpa, perquè es pensava que era ella la responsable del desastre, la que feia mal. Tenia la culpa de tot i provocava aquestes situacions. Fins que els seus germans, amics i sa pròpia mare li obriren els ulls i l'ajudaren a superar, oblidar i esborrar de la seva vida aquest individu que tant de mal l'havia causat. En l'actualitat, Raúl tindria 47 anys i continuaria drogant-se, però va morir pensant que les drogues no eren les causants del perjudici en la seva dolorosa vida, sinó que l'havien ajudat a suportar totes les desgràcies que li van ocórrer. No va ser així. Les drogues van fer que morira soles i que perdera tot el que tenia, fins i tot una filla que creia en ell. Simplement per una situació que ell va sofrir en la infància. Pareix insignificant que per una incidència amb un professor, Raúl començà a fer-se gracioset de la classe, canviar d'amistats i s'ajuntà amb males influències perquè la resta de xiquets no es ficaren amb ell. Sapigueu que cada situació que visqueu pot canviar radicalment el vostre destí, que tot comença a l'adolescència i que el que fas en aquesta època de la vida pot marcar amb foc el vostre futur.